Tradicional del Jovent Casa, Casa, Tifutu. Thank you.
Bé, moltíssimes gràcies. Ja hem arribat a quasi la fi del concert, però abans d'acabar volia donar les gràcies especialment a l'agrupació dels Infovents municipal de Palma Mallorca, que és per segona vegada que hem confiat en els meus serveis per poder plantejar aquesta alternativa tan diferent al que normalment sol fer la banda, cosa que jo agraeixo moltíssim perquè és una manera d'apropar dos mons que crec que en aquests moments estan molt, molt, molt junts, no? El món de la música sinfònica i el món de la música de jazz, no? Que tantes coses està portant des del segle passat. O sigui que moltíssimes gràcies per l'oportunitat que m'han donat a la banda municipal. I res, doncs volia presentar a cada un dels membres de la banda que durant aquesta setmana han fet un esforç tremendo per presentar aquest programa. I res, comencem per la secció de saxos. Tenim el baríton a Toni Ríos. El saxo al Víctor Martínez. A la secció de saxos, a l'Ulida, a la secció de saxos tenim a Pablo León. Invitada especial d'última hora, Clara Juan. I el tenor, Javi Monet. A la secció de trombons tenim a Rafael Bueno. Trombó baix. A Vicent Garrido. A Miquel Amengual. I a Antonio Tirado. A la secció de trompetes tenim a Cati Mariano, Mario Navarro, Julio Beltrán, Roberto Morcillo i Bernat Xavena. A la secció rítmica tenim, Steve Bergen-Dyke. Víctor Roig, a la bateria. Tremendo, tremenda feina la que ha fet Víctor. Sí, senyor. Gràcies, gràcies. A la guitarra tenim a Goran Abramó. I en la percussió tenim a Miquel Sebastián, amb el Durazan també. I en la percussió, timbales, bongos i demés, tenim a Vicent Fontelles. Res, ho dic, moltes gràcies. Crec que és una ocasió meravellosa, professor, que dic abans, per apropar aquests dos mons que no estan tan lluny. Tenim els dos participants de les mateixes notes, do, re, mi, fa, sol, así, tant en jazz com en músic, com en clàssic, no n'hi ha més notes. Entonces, pues això, que molt agraït d'aquesta oportunitat per poder presentar aquest treball i res, que passeu un rato molt agradable, bueno, que passeu una resta de velada molt agradable. Us deixem amb Samba del Gringo.
Thank you.
sintonia, en un ordinador. No, no.